Aquest proper diumenge, com bé sabeu, estem cridats a les urnes. A unes urnes que haguéssim preferit posposar tant el govern de la Generalitat, els partits polítics i com a Ajuntament, per la situació sanitària. Però tot i així els tribunals tornen a fer política i ens obliguen a sortir a votar aquest proper 14 de febrer. Com a Ajuntament i alcalde, assegurar-vos que el col·legi electoral serà segur, serà fàcil de poder exercir el vostre dret a vot. Un dret que en moltes ocasions, fa dècades, pel franquisme ens van treure i no podem pretendre que ara els partits feixistes i el que volen és que nosaltres no sortim a votar guanyin aquesta partida. Així que us animo a sortir a votar i exercir el vostre dret a vot. Com a Ajuntament també m'agradaria agrair als representants del Col·legi Electoral de Corbins per tot aquest esforç tan sanitari i de voluntat perquè tots els corbinencs i corbinenques sortim a votar aquest proper diumenge 14 de febrer. I recordeu, pel diumenge dia 14, mascareta, distància i higiene de mans, per la vostra seguretat i la dels membres de la mesa electoral. Que tingueu una bona festa de la democràcia.